sóc un entusiasta dels focs artificials i uns ulls faig com taronges quan vaig a contemplar. Les traques valencianes m'agraden dia jo més, però sobretot les rodes m'engresquen a Maxell. M'encanten els coets que desmaiant-se de foc llancen uns rais que semblen dir. I veus quins d'Instagram fa el meu nòvio, els meus encara són més divertits. Quan s'enlairen els coets, tots es posen a badar i sentint els seus xiulets acostumen a exclamar. Per la fira de Sant Jaume hi hagué un castell de focs i va portar-me el nòvio que es compra sempre com poc. Per cert que ma germana, que es viu de fa poc temps, per poc un ull li buida la canya d'un coet. Jo promès va dir-li si et descuides, avui un substitut trobes al món. Doncs si t'hagués fet tort el pirotècnic, t'hauries de casar, veus quina sort. Quan s'enlairen els coets, tots es posen a badar i sentint els seus xiulets acostumen a exclamar. Ui! Per falles us quants joves que són del meu veïnat van convidar-me a vore us poc tard d'un terrat. Al vespre vaig pujar contenta amb els xicots, més els coets i rodes ens varen fer boicot. Es veu que en la humitat no s'encenia ni en rodes el castell podia anar, però el meu promès em deia millor dana, així encara és més fos per festejar. Quan s'enlairen els coets, tots es posen.